D'on prové aquesta sang? Jo sóc donant de sang. Jo sóc donant de sang. Jo sóc donant de sang. Soc donant de sang des de fa més de 15 anys perquè crec que és important oferir aquesta solidaritat amb les persones que necessiten i sobretot perquè la sang no es pot fabricar. Jo dono sang perquè en un moment de la vida el meu pare em va necessitar i des de llavors en dono perquè crec que hi ha molta gent que en necessita. Donar sang és important perquè ajudes a la gent que la necessita i és l'única manera d'obtenir-la.